L'honorable i reial ordre de cavallers de Sant Cristòfol i l'Ajuntament de Redovan organitzen l'edició número 26 de la romeria de Sant Cristòfol. Es va celebrar l'1 de maig i va recórrer la distància que separa la pedania de Correntias a Orihuela i la localitat de Redovan. Hoy venimos con la hermandad de la Real Orden de Caballeros de San Cristóbal, que es una cofradía de ley y de orden que defiende la Constitución Española, el ordenamiento jurídico, la unidad e integridad de España, nuestro Estado de Derecho, la garantía de derechos y libertades, es decir, defiende al Estado y todo lo que representa. Més de 150 efectius i 30 vehicles de les forces i cossos de seguretat de l'Estat han participat en una exposició de material i exhibicions que un any més han tornat a tindre caràcter solidari. Pues, mi perro és un pastor alemán que se llama Tusco, que és un perro de drogues, i mi compañero ha traído un, un pastor belga i va fer una exhibició d'obediència de, de bàsica. Van prendre part en l'exhibició la Unitat Militar d'Emergències i Policia Militar, la Unitat de Cavalleria de la Policia Nacional de València, la Unitat Policial de Rescat i Operacions Especials d'Orihuela, la Unitat Canina d'Alacant i la Unitat Marítima i Unitat Ciclista de la Policia Local d'Elx.